Real d'escacs? Tria escracs. I us preguntareu, per què? Doncs bé, per fer un viatge en el temps i conèixer els campions del món. És apte per a totes les edats. Jo per això l'he fet servir a partir de primer de primària. Com? Amb gincanes com l'ajedrez de l'escola o escape rooms, per trobar dades dels personatges. Per exemple, el seu país. Amb problemes, a inici de classe. O simplement amb alumnat que vol canviar d'activitat. Llegint, fent dibuixos o resolent problemes. I com no, per documentar-me sobre els millors. Realment l'he aprofitat molt, per això és tot han fet caldo. Així que res més, us els recomano de tot cor. Salut, escacs i descans actiu. Ai, adquiriu-lo i més informació a la descripció.